any més, la Cambra de Comerç de Terrassa ha volgut reconèixer públicament la tasca d'aquelles empreses de la demarcació que han dut a terme iniciatives destacades en algun dels àmbits de l'activitat empresarial. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha assistit a l'acte i ha destacat l'importància de la confiança tant en termes de mercat com en els aspectes socials i polítics. Des de la Cambra, Maria Galí ha assenyalat que, tot i les perspectives a Catalunya són bones, la situació d'incertesa en la que es troba Europa ralenteix el creixement econòmic. Hola, què tal? Molt bona tarda. Us donarem més detalls de tots aquests premis i de com es va desenvolupar aquesta gala de lliurament, però també veurem com es lluitarà contra els incendis aquest estiu. La campanya de prevenció d'incendis forestals estarà activa fins al 15 de setembre. La col·laboració i coordinació entre els agents i voluntaris i la resta d'administracions, a més de la complicitat dels ciutadans, seran elements bàsics per evitar incendis i tragèdies humanes. El risc d'incendi és elevat. Per sort, prop del 98% de la fusta caiguda durant les ventades del 2014 ja ha estat retirada. I també parlarem del comiat de Gaspar Company, que no continuarà al capdavant del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa després de 10 anys com a secretari tècnic i 24 treballant per l'esport escolar agarenc. Ho ha fet públic durant el sopar de l'esport escolar del passat divendres, on es van lliurar els premis del concurs audiovisual. I així sonava la jove orquestra filarmònica de Boston aquest dimecres a la nit al Centre Cultural. La coneguda com a Boston Philharmonic Youth Orchestra estarà girant fins al 25 de juny per diverses ciutats de l'estat. Els 120 músics han interpretat peces de Tchaikovsky. Els escoltarem més tard. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha destacat durant la gala de lliurament dels Premis Cambra la importància de la confiança tant en termes de mercat com en aspectes socials i polítics. Des de la Cambra de Comerç de Terrassa, Maria Galí ha assenyalat que, tot i les perspectives a Catalunya, que són bones, la situació d'incertesa en la que es troba actualment a Europa ralenteix el creixement econòmic. L'Hotel Cugat de Sant Cugat del Vallès ha estat l'escenari de la cerimònia de lliurament dels Premis Cambra 2016. El president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, ha presidit per primer cop aquest acte lliurant els guardons a una dotzena d'empreses de la demarcació de Terrassa. També ha estat distingit a títol individual l'empresari Josep Colom Noguera i Vila, president de la companyia terrassenca industrial Grat Hermètic, el qual ha rebut el Premi Cambra al lideratge empresarial. En el seu discurs, Carles Puigdemont ha destacat la importància de la confiança tant en termes de mercat com en aspectes socials i polítics. Probablement, algunes de les bones dades, sobretot les que tenen a veure amb inversió estrangera a Catalunya i amb creixement d'empreses exportadores, tenen a veure que aquest país sap on va. Que aquest país mobilitza societat civil, teixit econòmic, institucions locals o nacionals, les mobilitza per empènyer endavant aquest país, perquè siguem dels primers a sortir de la crisi en millors condicions, perquè la creació de riquesa es reparteixi millor, perquè la cohesió social sigui un dels trets identitaris d'aquest país que volem construir. Els guardons de la Cambra es celebren des del 1977 i serveixen per distingir les empreses i persones que han contribuït a potenciar el desenvolupament econòmic i social de la demarcació. En aquest sentit, el president de la Cambra de Comerç, Indústria i Serveis, Maria Galí, ha assenyalat que, tot i que les perspectives a Catalunya són bones, la situació d'incertesa en la que es troba Europa ralenteix el creixement econòmic. Si enguany l'economia catalana va força bé, s'espera un creixement proper al 3%, el cert és que tot avança amb molta lentitud i prudència. I potser en part també és bo que sigui així, doncs s'avança amb més solidesa. Però també hi té molt a veure amb aquest avanç lent el fet que hi ha incerteses. I una en particular, especialment preocupant, és la limitada capacitat de creixement econòmic d'Europa
i de fer front als seus problemes estructurals. L'acte ha comptat amb una nodrida representació empresarial, així com del món econòmic, polític i industrial català. Entre altres personalitats hi han assistit el conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiget, i el de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, a més de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i molts altres representants municipals. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, en qualitat d'anfitriona ha reclamat millores per al sector industrial del territori. Volem reivindicar i seguir reivindicant infraestructures per poder competir en aquest món cada vegada més global i també competir en excel·lència i en innovació. I ho podem fer des de Catalunya, ho podem fer des del Vallès. Com és habitual, després de l'acte de lliurament dels Premis Cambra s'ha celebrat un sopar relacional. En aquesta ocasió, prop de 500 assistents de tota la comarca han gaudit d'una cita que any rere any es consolida amb més força dins del calendari empresarial. Entrem ara en l'apartat dels premis. 12 empreses de la demarcació han estat distingides. A més, l'empresari terrassenc Josep Colom Noguera i Vila ha estat distingit amb el Premi Cambra al Lideratge Empresarial, reconeixent així la seva trajectòria professional com a president de la companyia Industrial Gran Hermètic, fundada l'any 1954. Un any més, la Cambra de Comerç de Terrassa ha volgut reconèixer públicament la tasca d'aquelles empreses de la demarcació que han dut a terme iniciatives destacades en algun dels àmbits estratègics de l'activitat empresarial. Un total de 12 companyies, 5 de Terrassa, 4 de Sant Cugat, 2 de Rubí i 1 de Viladecavalls, han estat distingides amb els Premis Cambra 2016, lliurats aquest dimecres a Sant Cugat en un acte presidit pel president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont. En la categoria d'iniciació a la internacionalització han estat guardonades la firma terrassenca de tecnologia farmacèutica Igunya i l'empresa rubinenca Complift, especialitzada en components de sensors. Dues altres firmes han vist reconegudes les seves trajectòries internacionals consolidades. Es tracta de l'empresa de Viladecavalls Ficosa Internacional i la terrassenca Stamp. D'altra banda, la companyia també agarenca Ciprotect i la de Sant Cugat Dormiti.com han estat distingides pel seu impuls a la innovació, la recerca i el desenvolupament. El fundador, propietari i director general de l'empresa especialitzada en matalassos personalitzats d'última generació, David Sánchez, ha parlat en nom de tots els guardonats. Les empreses tenim l'exigència de ser dinàmiques. La tecnologia, els nous models de gestió i la globalització ens porten a costos més baixos. Per tant, les empreses hem d'estar constantment explorant noves solucions de valor més sofisticades. Hem de crear noves categories d'oferta per les quals els clients estiguin disposats a pagar un valor més alt. Hem de pujar el llistó proporcionant una millor qualitat de vida als nostres clients. Ens hem de proposar satisfer i superar les seves expectatives. En la categoria de compromís i sostenibilitat, la Cambra ha premiat a la terrassenca Més Eficiència Social i a la Sant Cugatenca Especialisterne. La cinquena firma de Terrassa que s'ha endut un dels guardons ha estat la històrica companyia de begudes gasoses Sanmi, premiada juntament amb el projecte Minca Houses de l'Estudi GEP Arquitectura de Sant Cugat en l'apartat de Millor Iniciativa Comercial i de Serveis. Per la seva part, la firma de fusteria metàl·lica i alumini de Rubí, Vicente Torns, ha rebut el guardó d'Iniciativa Empresarial. El premi a l'empresa de nova creació ha estat aquest any lliurat a Somewhere Café de Sant Cugat. Per últim, l'empresari terrassenc Josep Colom Noguera i Vila ha estat distingit amb el Premi Cambra al Lideratge Empresarial. D'aquesta manera, la Cambra de Comerç de Terrassa ha volgut homenatjar la trajectòria professional de Colom Noguera com a president de la companyia industrial Gran Hermètic, fundada l'any 1954. Continuem dins l'àmbit empresarial i és que 13 empreses terrassenques participen fins divendres en la 23a Setmana de la Internacionalització, que se celebra a Barcelona. L'objectiu és assessorar i posar en contacte empreses interessades en impulsar els seus projectes a l'estranger. 13 empreses de Terrassa i 104 del Vallès Occidental participen a la 23a Setmana de la Internacionalització. Es tracta de l'esdeveniment de referència a Catalunya en el camp de la internacionalització empresarial que se celebra entre el 13 i el 17 de juny a Barcelona.
Els directors de les 36 oficines de comerç i inversions d'acció al món es desplacen a Catalunya per entrevistar-se amb empresaris catalans. Entre les empreses terrassenques que hi participen hi ha Sindito, S360, Incresa i Novartium, entre d'altres. Aquest any hi participen 600 empreses catalanes. També en el marc de la setmana s'han organitzat seminaris perquè l'empresa catalana conegui de primera les oportunitats de negocis en els mercats emergents dels Balcans, Cuba, Panamà, l'Iran i l'Àfrica subsahariana. També s'ha celebrat un seminari específic dedicat a les noves vies de negoci que s'obren amb l'anomenat e-commerce, coneixent les oportunitats que presenta Amazon a les empreses catalanes. L'objectiu és posar en contacte empreses interessades en impulsar els seus projectes d'internacionalització i assessorar-los de manera personalitzada perquè coneguin les millors estratègies per incrementar les seves vendes i identificar noves oportunitats sectorials de negoci a l'estranger. Continuaran volent els consumidors i per això hi dediquem tot. Aquesta setmana s'ha presentat la campanya de prevenció d'incendis forestals davant d'un estiu d'alt risc. La col·laboració i coordinació entre els diferents serveis i cossos amb la resta d'administracions, des de la Diputació a l'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat, i també la complicitat dels ciutadans, seran elements imprescindibles per protegir boscos i persones. La sequera acumulada durant l'hivern i un mes de juny extremadament sec podrien propiciar un estiu molt dur pel que fa al foc al bosc. Els experts calculen que el pitjor escenari possible seria similar al de l'estiu de 2012, quan es van originar dos grans incendis a l'Alt Empordà, a la Jonquera i a Portbou, que van arrasar prop de 14.000 hectàrees. Per afrontar la temporada d'alt risc amb totes les garanties possibles, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha presentat la campanya de prevenció d'incendis forestals, activa des d'aquest dimecres i fins al 15 de setembre. La col·laboració i coordinació amb els diferents serveis, cossos, agents i voluntaris, amb la resta d'administracions i la complicitat de la ciutadania són elements bàsics, segons Ballar, per preservar els boscos i protegir les persones. És evident que entre tots i totes, amb seny, amb conscienciació, amb informació, jo estic segur que podrem garantir un estiu tranquil i sense incidents, i sobretot, una vegada més, doncs, agrair la tasca dels diferents agents i els diferents serveis d'emergències. És evident que sense ells, doncs, tota aquesta feina que estem explicant no seria possible. El manteniment de franges i camins, el suport als equips humans i la sensibilització de la població per evitar conductes de risc són els tres eixos que es treballen al llarg de tot l'any per estar preparats quan arriba l'estiu. Entre l'any passat i aquest, amb la col·laboració de diverses administracions, s'han netejat unes 27 hectàrees de camins i franges forestals, uns treballs valorats en 220.000 euros. Aquest estiu s'arranjaran tres franges més i es netejaran diferents zones periurbanes. I aquesta mateixa setmana l'ADF començarà les feines de neteja de 6 camins de la xarxa bàsica de vigilància i extinció. L'alcalde també ha confirmat que ja s'ha retirat entre el 95 i el 98% de la fusta caiguda al bosc per les ventades de 2014. L'Agrupació Astronòmica de Terrassa ha organitzat aquest dimecres una xerrada al Centre Cultural per explicar els darrers descobriments en l'àmbit de les ones gravitatòries. La conferència, que ha anat a càrrec d'una convidada de luxe, Alicia Sintes, l'única espanyola al projecte LIGO, ha coincidit amb l'anunci fet públic aquest mateix dimecres d'una segona detecció d'aquest tipus d'ones. El descobriment de les ones gravitatòries suposa un pas enorme en la investigació astrofísica, ja que confirma una predicció de la teoria de la relativitat d'Einstein feta el 1915. Es ratifica, doncs, que les ones gravitacionals es produeixen en fenòmens còsmics massius, com ara xocs de galàxies, explosions de supernoves i formació de forats negres. També la teoria del Big Bang implica la formació d'aquestes ones en els primers instants de l'univers. Fa poc més de 3 mesos, científics estadounidens del projecte LIGO van confirmar l'existència d'aquestes ones, obrint una finestra sense precedents en la història de l'exploració i observació humana del cosmos. L'espai-temps li diu a la matèria curva instantània, perquè aquesta teoria també es diu que l'escola... El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, i la regidora de Capacitats Diverses, Meritxell Lluís, han visitat aquest matí la Fundació Integràlia Vallès, que acaba de celebrar un any de funcionament. En aquest centre d'atenció telefònica al client, per programació de visites, campanyes de salut i informació general, hi treballen 43 persones amb alguna discapacitat física. En aquest any han atès 2.500 trucades en un servei que funciona de dilluns a divendres, de 8 del matí a 8 del vespre.
Ho fa a través d'una plataforma multicanal que permet la gestió dels serveis en temps real. La Fundació Integràlia i Vallès està constituïda per la Fundació DKB, Integràlia i Mútua de Terrassa, per integrar professionalment persones amb discapacitat. I el tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, ha lliurat aquest dimecres al president de l'Assemblea Local de Creu Roja, Maria Gallego, la recaptació obtinguda pel 14è cicle El Cinema i la Mort, que organitza Funerària. L'entitat destinarà els diners al Centre de Distribució Social d'Aliments al Rebost. L'acte ha tingut lloc a la seu local de Creu Roja. El 14è cicle El Cinema i la Mort ha recaptat enguany un total de 2.874 euros. Les pel·lícules que s'han programat en aquesta darrera edició, celebrada al Cinema Catalunya, el passat mes d'abril, han estat Quédate conmigo, Carmina y Amén, Nuestro último verano en Escocia i La fiesta de despedida. Funerària de Terrassa ofereix aquest cicle des de l'any 2003 amb l'objectiu d'ajudar a normalitzar l'acceptació i el tractament de la mort i apropar-nos a aquest tema encara considerat culturalment com a tabú. Ens trobem ja pràcticament a l'equador de la campanya electoral dels comicis del 26 de juny. Repassem a continuació les notícies relacionades amb aquesta campanya a la nostra ciutat i rodalies. El candidat d'En Comú Podem, Xavi Domènech, ha explicat aquest dimecres a Terrassa les propostes de la formació en matèria d'infraestructures, amb una clara crítica a la manca d'inversió en rodalies i regionals i una aposta ferma pel corredor mediterrani. Domènech ha lamentat que la situació de la xarxa de trens no només provoca problemes de mobilitat, sinó també desigualtats i precarietat. Una falta d'inversió en rodalies i regionals està creant zones d'exclusió a Catalunya, és a dir, zones que per falta de connexió, per una connexió massa cara, de transport de persones i també de transport de mercaderies, està generant zones de major dificultat per cercar les sortides de la crisi. I això creiem que no és una prioritat d'una sortida de la crisi amb un model econòmic just, equitatiu i estès al territori. Pel que fa al corredor mediterrani, el candidat ha dit que és una prioritat central per En Comú Podem i que cal desbloquejar-lo per afavorir el desenvolupament econòmic del país. Estem parlant d'una inversió que clarament afavorirà el desenvolupament econòmic de tot l'arc mediterrani, que clarament convertirà l'àrea econòmica de l'arc mediterrani en una de les primeres àrees potencials de l'economia europea, que alhora una inversió que pot produir un creixement econòmic important, però també un creixement econòmic centrat en l'economia productiva i en la sostenibilitat ecològica. Altres compromisos d'En Comú Podem són la transferència de la gestió de ports i aeroports a les comunitats autònomes, una diagnosi del sistema ferroviari que permeti aplicar una nova política amb noves prioritats i destinar definitivament la inversió necessària a la xarxa de rodalies i de trens regionals. La natació garenca tindrà representació als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. La Comissió Tècnica de la Federació Espanyola de Natació ha donat a conèixer aquest dimecres el llistat definitiu de nedadors, una convocatòria on apareixen Albert Puig i Patricia Castro. La garenc, doncs, debutarà en la màxima cita de l'esport mundial el proper 9 d'agost com a integrant del relleu espanyol del 4x200 metres lliures. Puig va contribuir a classificar el relleu per als Jocs en el Campionat del Món de Kazan de l'any passat. El nedador del Club Natació Terrassa estarà acompanyat per Miguel Durán, Víctor Manuel Martín i Marc Sánchez. Per la seva banda, Patricia Castro, que ja va debutar als Jocs de Londres 2012, formarà part de dos quartets femenins que competiran a la ciutat brasilera. La madrilenya del Club Natació Terrassa s'estrenarà el dissabte 6 d'agost amb el relleu del 4x100 lliures i 4 dies més tard ho farà en el 4x200 metres lliures. Gaspar Company no continuarà al capdavant del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, després de 10 anys com a secretari tècnic i 24 treballant per a l'esport escolar egarenc. Ho va anunciar divendres durant el sopar de l'esport escolar, on es van lliurar els premis del concurs audiovisual.
Gaspar Company deixa el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa després de 10 anys com a secretari tècnic i 24 treballant per l'esport escolar agarenc. Ho va fer públic divendres durant el sopar de l'esport escolar, acte on es lliuren els premis del concurs audiovisual i que clou la temporada. Company ha pres aquesta decisió per motius personals i professionals. Durant aquests últims 10 anys compaginava la seva tasca al capdavant del Consell Esportiu amb la Comissió de Serveis del Consell Català de l'Esport. Abans de fer-se càrrec de l'organització de l'esport escolar en substitució de Jordi Martín, va exercir de professor d'Educació Física durant 22 anys a l'Institut Torre del Palau, plaça que podia recuperar el curs vinent. Company continuarà al capdavant del Consell Esportiu fins al 31 d'agost de cara a tancar l'actual temporada i programar la propera. De fet, el 29 de juny s'ha convocat l'assemblea per informar de les novetats pel curs vinent, on hi ha previst presentar el nou secretari tècnic. La jove Orquestra Filarmònica de Boston va exaurir entrades ahir a la nit al Centre Cultural. La coneguda com a Boston Philharmonic Youth Orchestra està girant fins al 25 de juny per diverses ciutats de l'estat. Els 120 músics van interpretar peces de Tchaikovsky. Entrades exaurides al concert de la jove Orquestra Filarmònica de Boston aquest dimecres al Centre Cultural. En l'actuació, el més d'un centenar de músics han interpretat la Sinfonia número 5 i Pezzo Capriccioso de Tchaikovsky i Kill d'Antonín Dvořák, entre altres peces. Els 120 músics que la conformen tenen entre 12 i 21 anys i entre els seus membres destaca alguna jove promesa com Lel Alko, violoncel·lista de 17 anys, que amb només 9 anys va actuar com a solista per primera vegada amb l'Orquestra Simfònica de Rivers. Un altre dels al·licients del concert és que la jove formació està dirigida pel prestigiós director Benjamin Zander, conegut per haver impartit conferències i per haver publicat el bestseller The Art of Possibility, que s'ha traduït a 70 llengües. Jo tracto la jove orquestra com una orquestra adulta, però el que espero d'ells és que toquin amb més entusiasme, més compromís, més vitalitat i més amor. De fet, el millor compliment que pots fer a una orquestra professional és dir-los que sonen com una orquestra jove. És increïble, ell té un entusiasme que és contagiós i cada músic té més vitalitat per su habilidad de inspirar. Yo no he conocido a nadie en mi vida que pueda hablar así a la gente joven y motivarlos en esa manera. Porque creo que a veces en la música pensamos mucho en la técnica o en cosas, pero una vez que entiendes lo que tienes que expresar, creo que eso es lo que más vale y lo que más te ayuda al final, saber qué sentimiento vas a expresar y cómo lo vas a expresar. Y pues ayuda mucho tener una persona que pueda tener ese tipo de discurso, ¿no? La coneguda com a Boston Philharmonic Youth Orchestra estarà girant fins al 25 de juny i viatjarà a l'Auditori Nacional de Madrid, l'Auditori Manuel de Falla de Granada, l'Auditori Miguel Delibes de Valladolid i l'Auditori de l'Escorial. Parlem de més orquestres, però en aquest cas de la nostra, perquè l'Orquestra Simfònica del Vallès comença una nova etapa. El futur director, Jaume Ros, vol continuar experimentant i impactant el públic. L'OSB, però, viurà un any de transició amb 8 directors convidats. Ros estarà al capdavant de l'orquestra fins al 2020. L'Orquestra Simfònica del Vallès tindrà nou director titular a partir del setembre de l'any que ve. És el nord-americà James Ross, que ja ha dirigit l'OSB en 4 ocasions com a convidat. Ross substituirà Rubén Gimeno, que ha tingut la batuta en els últims 7 anys. Precisament, el mentor d'aquest valencià va ser James Ross, i potser per això, i perquè tenen una forma semblant d'entendre la música, la complicitat entre tots dos és total. Ellos tienen interés, igual como yo, en cómo formar nuevas maneras en presentar música clásica para que impacte al público. Y creo que hemos descubierto ciertas similaridades entre nosotros y es lo principal. Sense dubte, la seva creativitat. És una de les persones més creatives que conec. I també encaixa molt en el perfil de la Simfònica, en el sentit que ell tampoc ha tingut mai por d'experimentar com a músic, com a professional. La seva vida està plena de canvis,
des de trompista, director, aquí allà, visc en Alemanya de l'Est, en Estats Units, aquí a Espanya, a Galícia, ara a Catalunya. Honestamente, Rubén y yo somos en más o menos un línea sobre el desarrollo fantástico que ha hecho él. Es algo que acepto y voy a seguir en esta dirección. Voy a traer mi propia personalidad, mis propios deseos y locuras a l'orquestra, digamos. Rubén Gimeno deixa la direcció de la Simfònica del Vallès tot just ara. El seu balanç d'aquests 7 anys al capdavant de l'orquestra no pot ser millor. Aquest any i 3 mesos de transició es cobrirà amb 8 directors convidats, entre ells els mateixos Ros i Gimeno. Crec que vaig agafant gent que tenia molta il·lusió que encara tenen, però mancava aquesta guia i la disposició dels músics sempre ha estat la millor. I per tant, sempre per un artista músic, jo crec que és important aquesta resposta afirmativa davant de cada projecte, que és dir sí, anem, provem i experimentem. I jo crec que això s'ha aconseguit i es manté aquesta il·lusió per mirar el futur. El nord-americà dirigeix actualment l'orquestra de la Universitat de Maryland i s'encarrega de la direcció artística de la Jove Orquestra Nacional dels Estats Units. Prendre la decisió de dirigir la Simfònica del Vallès no ha estat gens fàcil per ell. Sí, por muchos meses, por la confusión que significa para mi vida no poder quedarme en mi buen puesto en la Universidad de Maryland al mismo tamaño de trabajo. Eso tengo que reducir para tener el tiempo en dedicar a esto. Pero finalmente quiero seguir creciendo en cualquier cosa y eso me parece un momento en que lo que puedo ofrecer y cómo puedo crecer se conjunten en un proyecto. James Ross està tota aquesta setmana a Sabadell per conèixer el funcionament de l'orquestra que dirigirà d'aquí a 15 mesos, l'única de l'Estat que té els propis músics com a propietaris. L'autor i director argentí, marcat sempre per la polèmica, Rodrigo García, inaugurarà la propera edició del Festival TNT 2016. Així s'ha anunciat a la fàbrica Moritz a Barcelona durant la festa de celebració dels 9 anys de trajectòria del TNT. El festival Terrassa Noves Tendències ensenyarà aquestes noves tendències a l'escena del 29 de setembre al 2 d'octubre. La fàbrica Moritz de Barcelona ha acollit aquest dimarts al vespre una festa per celebrar els 9 anys de trajectòria del Festival TNT. L'acte ha servit per presentar alguns dels espectacles que es podran veure en l'edició d'aquest any, que tindrà lloc a la nostra ciutat del 29 de setembre al 2 d'octubre. L'espectacle 4, de Rodrigo García, donarà el tret de sortida del certamen. Es tracta de l'última creació del dramaturg i director argentí, actualment director del Centre Dramàtic Nacional de Montpellier. Aquesta obra, que inaugura el festival, és estrena a l'Estat espanyol. Un espectacle que es diu 4, fort, 4, 4, no? És de Rodrigo García, i Rodrigo García té que és un dels grans mestres on molts dels creadors del món TNT s'hi van emmirallar i van veure algú a qui seguir, no? I llavors ell va obrir moltes finestres on la gent es va inspirar per continuar la seva vida creativa. Llavors ell ha fet l'últim espectacle, que és aquest 4, i vindrà aquí, que feia 5 anys que no venia a Catalunya. Llavors també ell té moltes ganes de venir i de ser reconegut. És una manera de donar-li un premi, de dir que estigui aquí entre nosaltres i que inauguri el festival TNT Terrassa Noves Tendències. A més del de Rodrigo García, el TNT acollirà dos espectacles internacionals més. L'Efet de Serge, del francès Philippe Quesne, una peça de teatre minimalista, i una obra del col·lectiu Lagartijas al Sol, un grup d'artistes mexicans. El Festival TNT Terrassa Noves Tendències és un certamen internacional que vol impulsar, difondre i acostar la creació contemporània i els llenguatges multidisciplinars a tots els públics. Dins el cicle Art Terrassa 2016, la Casa Soler i Palet acull l'exposició 50 ombres de llum, color i fum, de Joan Marsal. L'artista mostra la seva evolució i tanca una etapa de lluita bàsica contra la tendència pròpia a l'expressió creativa de les emocions i el goig impressionista. Un parèntesi envers l'esforç per centrar-se en l'adquisició de la tècnica, el domini del color, profunditat, llum i el contacte fàcil amb l'espàtula, els pinzells i els dits. 50 obres representatives, del 2010 al 2016, en temes de marines, deserts, rius, plantes, boscos i muntanyes, recordant i suggerint records i sensacions que es poden veure fins al 24 de juny.
Gràcies per la vostra atenció. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la ràdio municipal i també a partir de les 8 del vespre aquí a Canal Terrassa. També ens podeu seguir per les xarxes socials, Facebook i Twitter. Que vagi molt bé. Bona tarda.